Bon dia a tots i totes. El treball de fi de grau de pedagogia és un repte molt important per a l'estudiantat perquè representa dues coses rellevants. Per una banda, és la finalització de tot un itinerari formatiu vinculat al camp de la pedagogia i, per una altra banda, és un repte vinculat a ficar en acció totes aquelles competències que al llarg dels 4 anys de formació que han anat desenvolupant en cada una de les assignatures i matèries del grau, tenen que ficar de rellevància sobre el treball final de grau i demostrar quin és el grau de competència adquirida entorn a aquests coneixements, sabers, habilitats, estratègies. En el taller que anem a impartir, vinculat a estratègies didàctiques per a afrontar el treball fi de grau, té com a objectiu, per una banda, reflexionar, no?, sobre què és el treball fi de grau i quines són les implicacions que per als estudiants tenen. Per una altra banda, volem compartir i que ells també d'alguna manera puguen assabentar-se de quines són aquelles estratègies, aquelles coses que cada estudiant i estudianta pot fer per a tenir èxit en el desenvolupament, en l'elaboració del TFG. Quan parlem d'èxit, estem parlant de és una tarea acadèmica, una tasca acadèmica molt exigent, en la qual l'alumnat ha de desenvolupar o una proposta d'investigació o una proposta d'intervenció en la que demostri o fiqui de manifest quines són les competències vinculades al perfil professional de pedagogia. I en aquest sentit, el que volem també és que l'alumnat siga conscient del repte que representa el TFG, però també al mateix temps que és un treball en el marc d'una assignatura i que, per tant, no té per què tindre més dificultats que d'aprenentatge o d'abordar aquesta tasca que ha tingut en altres assignatures. Jo vull agrair a la Facultat de Ciències de l'Educació i Filosofia de la Universitat de València que puguem tindre aquest espai, que és un espai no només útil, no és un curs que serveix únicament per a fer el TFG, sinó també és un espai de formació i de reflexió que té sentit en clau pedagògica i que ens té que ajudar tant a l'estudiantat com als docents que estem implicats en aquest tipus de tasques a prendre consciència de la importància que té el TFG. El TFG, juntament amb les pràctiques curriculars, són elements articulars dins del que és el grau de pedagogia. I simplement, ja per acabar, el meu desig, no?, com a formador i responsable d'impartir avui el taller, és que aprenguem, ho passem bé i siguem capaços de compartir de manera col·lectiva quines són les nostres pors, quins són els nostres reptes, quines són aquelles coses que necessitem per a engegar un procés de TFG.